descriure el caràcter. Una persona que parla molt diem que és xerraire. En canvi, una persona que parla poc o que té vergonya és tímid. Una persona que treballa molt podem dir que és treballador. D'una persona que treballa poc o que no li agrada, diem que és gandul. D'una persona que sap esperar, en diem pacient. En canvi, d'una persona que no és pacient, diem que és impacient. Una persona que fa molt esport és esportista. Una persona que supera o que afronta les seves pors és valent. En canvi, una persona que té moltes pors és poruc. Una persona agradable i de bon tracte la podem anomenar simpàtic. Algú que no és simpàtic o que té mal caràcter és antipàtic. Algú que tracta els altres amb afecte és afectuós. Al contrari, una persona que evita o no vol gestos d'afecte és fred. Aquests adjectius tenen masculí i femení. La majoria de vegades n'hi ha prou d'afegir una A extra al final. Simpàtic, simpàtica. Afectuós, afectuosa. Compte amb els adjectius que acaben en ista o aire, perquè no canvien. La Marta és molt esportista. En Martí és molt esportista. La Marta és una dona xerraire. En Martí és un home xerraire.